Ja hem vingut així al teràs, no? Fa frescoreta, Fa un poc de frescoreta, però això és bo, no? Sí, Després mos farem dos gin tònics. Què te pareix este lloc a almorzar? Pues la veritat és que està molt guai, no hi ha res paregut en Sueca. I vindre l'aire així, lliure, no? poder respirar, aire pur. Carn a la brasa, Així, i paelles també, m'han dit. gin tònic de primeres marques. Pues bueno, anem a veure si Toni mos fa un gin tònic ara per la vesprada. Mal gin tònic, Ja sabeu, així en el teràs podeu fer-se copa, tardeo i el que vulgueu. Vale, visca l'esmorzar i visca el tardeo. Yes, mossos! Avui hem vingut així a la plaça i anem a preguntar a la gent què opina sobre l'esmorzar. I Arnau, com creus que ho ha fet? Home, és un poc millorable, però bueno, va, afanyem-nos que encara tenim que anar a almorzar i tot. Oh, pues au, ale, anem per allà. Quin és el teu entrepà favorit? Entrepà favorit? Per almorzar. Qualquiera que tu em donis és bo. Has de cavall bo, en la lletja. Carn de cavall en Aixtènties. Que tu no saps que això menjar és la millor que hi ha a Sueca. Tonyina en olives. Això és un clàssic, del bon esmorzar. L'almorzar nostre no és de castellans. Tortilleta de ceba, en llonganissa i un poquet de maionesa. Hi ha algun altre? Si tinguera que triar un altre, pues triaria tortilla de ceba, en llonganissa i un poquet de maionesa. Si dir-te estime em sona bé. I jo depèn d'on almorze. En el bar. Ja ho sé, però depèn del poble. Així en Sueca. Ah, en Sueca, pues jo demane normalment el que vulga la cuinera. Però a mi el que més m'agrada és la tortilla querilles. Nosaltres som de Sueca. Sí, clar. Me cago en la puta mare. Les musafes també li agrada? Saps això què collons és la musaf? Un de tortilleta en mallorquina. A mi m'agrada tot. Fa una hora que m'està rondant la fam, encara no són ni les 9:15, amb gana de que arribi l'hora d'esmorzar. Un pla de tramusses, ensalada i nuvolet, porta'ns la beguda que ens estem morint de set. Truita de creïlles, xipirons i una brascada, fes-me un almorzar, fes càrrega de sobrassada. Pimentó en zamorra i cacauet de collaret, dos entrades clàssiques del bon esmorzaré. Que la festa continue si tenim el pa cruixent, porta'm més llimona i amb el vi la mesclarem. Carajillo, cremaet, un tallat, curtet del tesoruco, misteleta, no poden faltar a la ruta dels esmorzars. Anem de ruta, busquem un bar. Anem de ruta, la ruta dels esmorzars. Vale, ara crec que ja està gravant. No, pues va, comencem la ruta, no? Comencem la ruta dels esmorzars? Ja, no hem vingut avui així? Pues mira, te vaig a ir clar i concís. A un lloc on fan la millor carn de cavall de tota Sueca. A la brasa, no? A la brasa, clar. O del món. I del món també, Sí, del món també. Bueno, pues anem a provar-la, no? La provarem. I teniu alguna delícia més? Delicatessen? Doncs la veritat és que jo sé que així fa bona la carn també, que no sigui carn de cavall. L'embotí també fa molt bé. I faran algo vegetarià o què? Vegetarià? Com que vegetarià? Clar, no, vegetarià, vegà. Home, ara... També podem Bueno, sí, obrir els esmorzars a tota aquesta gent. però no m'havia plantejat, clar, un entrepà... Però què seria, de verduretes o...? De verduretes. Verduretes a la planxa. Pues mira, tinc una idea. Si voleu, podríem fer el repte de a veure qui fa un entrepà vegetarià, en tot el que hi ha que per ahir la vaca. Jo ho veig bé, Sí? Després el menjar amb pelalla. Vale, jo ho veig bé. I les hamburgueses també podem fer-ne Vale. vegetarianes, no? Sí. Bon dia, senyores. Bon dia. Bueno, veniu a almorzar? Venim a almorzar. Ah, bon puesto vingut, A veure, en entrepàs tenim carn de cavall, que és quasi l'especialitat de la casa, tenim cansalà, tenim embotit, tenim llomelló, tenim petxugueta, tenim un plat que és per a la gent esportista, que és un plat de gin, que fiquem nosaltres arròs, tortilla de clares, carn de cavall, per supost, o petxugueta, depèn de la gent les proteïnes que vulguin, i tomaqueta.
Vale? Això és un plat d'això espectacular. A part d'això doncs, tenim abaejo, tenim tortilles, tenim unes hamburgueretes caseres boníssimes també, i bueno, tot el que demaneu. Pues mira, Toni, jo com vaig bastant al gym, jo un plat de gym. Correcte. Jo vaig anar a demanar-me un entrepà de carn de cavall en crilles i estables. Molt bé. Y yo voy con uno de pechuga rebozada, en albarchina rebozada, pimentón y formatge de cabra. Molt bé. Bueno, jo també un poc de formatge. No, que El de carn de cabra no le fico Vale, formatge de vale. cabra. I si volgués preparar un entrepà vegetarià, què portaria? Bueno, això tenim, podríem parlar amb la cuinera, que és la que ella es dedica a fer això, però bueno... No vols mullar-te, Toni? No. La veritat que no, cada un al seu puesto i... No, en verdureta, no? A i la així brasa no- o a la planxa. Però bueno, podríem fer exacte unes verduretes allà a la brasa, per exemple, o el que ja mos diga, o la que la gent mos demana. És que això és tan fàcil de dir, tu què vols menjar? I ja no fallem. Ja. Això és el millor. Claro. Mireu la carn de cavall, bacon, llomellet, bestial. Si treballa, si escasseja i t'envien per desgràcia, on saps que s'acaba el món. Pots amagar-te perdida o plorar desconsolat, esperant canviar de sort. O ser valent i agarrar-te a la primera bona idea que aparega al teu davant. O ser valent i desfer-te d'esta dura diarrea. Bé, tenim així a Toni, anem a fer un repte que siga l'entrepà vegetarià vegà. Què vas a ficar-li, Toni? Pimentonet, ceba, albergina i carabasseta. Mireu, anem a fer la primera part que porta una base de verdureta a la brasa, ¿vale? Però per a rematar un poc el que és la textura, anem a clavar-li també un poc de pisto que té ahí la barra. I si voleu un poc de llioli per acabar de donar-li sabor. Però la llioli és vegetarià o vegà? El llioli és vegà, sols porta llioli. Ah, llioli, no? Vosaltres sabeu que s'hi van obrir un pafeto? Ah, sí? Un pafeto, no? Una terrassa així davant? No sabia. No sabíeu donar compte? Quina és la idea, Pelayo? La idea és tipus anar de tardeo, copeo, i si vols dinar allí, Home, és molt després bona fer-te idea. la teva copa. Ara el millor és estar en espais oberts i que respire tot el món. Una terrassa. Una terrassa. Sense una copeta de Així, Un gin tònic. Que si ja ho sabeu, si voleu esmorzar, copeo, DJ i lo que surja, que això patentarà Arnau. Bueno, ho intentarem. Aneu a Teras. Així és en sueca. Això en el tema del Covid, pues, mos reinventem. Vale, meva. Si podeu veure les olivetes, en packs individuals, així a Pelayo ja no me n'agarra a mi. Ah, bé, clar. No palpa les meues. Saps què falta així? Dos cacauets. Ah, mira. També s'hi dins. I el menjar faltava. El menjar, també. Ara ja no. Mira, Pelayo, tant que us reclamaves, Ja. Toma. Mira, el pla de gym. cacauets i tramussos individualment. Vale, perfecte. Vale, que aprovecho, senyores. Moltes gràcies, Toni. Mireu, el pla vegà... Ai, ja va ratllar jo. Ah, plat Podria de ser, gym. però no és un pla vegà, és un pla de gym, per a pillar força per al gym. Que així m'han dit que en Sueca fa molt de crossfit i que això va com aigua xurros. Però m'han dit que la gent que fa el crossfit de Sueca és tot gent de fora, així n'hi ha un poc de gent. Ja, des de Sueca n'hi ha pocs que se salven. És que així és per la mala vida, eh? Sí. Així mos agrada l'almorzar. És estiu i no hi ha res. Els anglesos tenen un plat que és de xampinyons, en faves d'estes roches i llonganissa o no sé què. Mireu, un plat esmorzador valencià que estem a punt de patrocinar així en el teular, que porta molt simple, arrosset, tortilla de clares, perquè la yema és menys light,
tomaqueta i carn de cavall a la brasa. Que ho tinguin clar els anglesos, que això no té ni punt de comparació. Però l'arròs d'on és l'arròs? De De cullera? No, l'arròs és de Sueca. I segur que és bomba, Bomba. Anem a provar, va. Com és? Bueno, anem allà, anem a provar, va. Toni, a la teva salut. Mira, si tenim... Mira, carn de cavall, L'especialitat de la casa? l'especialitat de casa, la carn a la brasa, però en concret la carn de cavall, que així està boníssima, en creilletes i alls tendres. La carn de cavall té un sabor a brasa. Però Que és bona, sí, ja. Està bona? trocet o què? Està boníssima. Pues ara prova a ficar-li un poc de llol i veuràs. En casa la més bona. Sí. Bueno, jo vaig a provar este, que du pechugueta rebosada, pechugueta empanada, albarchina, formatge i cabra i un poc de pimentó també. I això també és l'all, No, no? no tanca el bocadillo, l'entrepà no tanca quasi. Anem a provar-lo. Si falta algo més de fregida, Allò li esmana molt fent, li fiquem allò també. el llol i fregit Està també. molt bo. Però jo tinc que vindre un altre dia a provar-hi entrepà. Pues ja vindràs l'altre dia, perquè ara no vas a provar. I ara que estem així, hem de fer algo compromès. Anem a dir-li a la nostra càmera que prove l'entrepà vegetarià. Va pura Isa, sí. Va, pura, vine. Entra plano, va, vine. Així tens el teu entrepà esperant-te, eh? Que sí, Va, sí, pura, va. pura. Vine, va. Ha sigut el moment estrella, mira. Va, i te fiquem un poc de formatge de cabra. Pura, pura. Bueno, anem allà. Atenció. Perquè després diguen que la ruta dels esmorzars Bueno, anem no allà. es solidaritzen tots els col·lectius. El repte. Vale, va. Pinxa un poc de mescla. Dona, pues que més ha anat a la topar. que no té carn. Tranquil·la, t'asseguro que no té carn. Bueno, ja sabeu que això, a part de fer carn a la brasa, també fan verdureta a la brasa. Vaig a sentar-me un moment amb vosaltres, que us vull contar una nova història que tenim. Una història? No, contamos, conta. Bueno, pues estem fent una terrasseta, així al costat, enfront. És una idea que ens va sorgir en la pandèmia, perquè la gent ens demanava terrassa, ens demanava espai lliure, almorzar a l'aire lliure, i entonces ens vingué la idea això. I res, us conté, estem fent ahí una terrassa que serà pues, una cosa molt diferent, crec jo, perquè la gent podrà vindre a almorzar. La nostra idea, és una idea, ara falta que es pugui fer, és que la gent vingui a almorzar, després ficar un DJ, que estiga la gent, perquè tenim una zona així i una zona per esmorzar. Que la gent després pugui quedar-se allí a fer-se la seva copeta, el seu gin toniquet, que estiga tranquil·let, i després, si volen, pues, clar, continuar fent una paelleta de llenya, perquè farem paelles de llenya, i per l'esprar volem seguir en el tardeo, perquè estiguen... Per a fer una ADSL complet, no? Quasi ADSL, Quasi ADSL. Perquè, clar, això s'allarga molt. Una ADSL, això és per la gent ja com vosaltres, Veterana. joves. I quin és, ja parlant de lo que és el teu lar, perquè este és un bar de molta tradició en sueca i molts anys de tinguem producte d'alta qualitat, conta'ns un poc alguna anècdota que hagis viscut així, que digues, ostres, aquesta anècdota m'ha canviat la vida. Uf. Alguns joves emprendedors que han vingut així a fer un programa de televisió o algo. Home, per supost, claro. No, però la veritat és que això de la ruta dels almorzars, la veritat és que quan ho vaig sentir em va agradar molt, perquè dic, hòstia, és molt bona idea per a promocionar els locals i per a promocionar la comunitat valenciana el tema dels almorzars, perquè en realitat el tema dels almorzars, una volta que és de València, això ho desconeixen totalment. I és molt bona idea, crec jo. Molt bona idea. I jo voldria saber quin és el secret perquè vos sisqueixi tan bona la carn de cavall, perquè amagat, no sé, ara portarem més de 100 i pico bars, i la veritat que entre uns que la fan bullida, altres que la fan com si fos
com si fos sola de sabata. També- Vosaltres la feu al punt perfecte. La qualitat també de la carn influirà. A veure, una és la qualitat de la carn i com tots els mestres no podem dir-ho tot. Però si t'ha guardat Tots els els secrets secrets. no se poden dir perquè, clar, Estan gravats. Bueno, Toni, qui t'agrada que visitarem en el pròxim capítol? home, pues jo crec que jo tinc un conegut i és un bon company de l'hostaleria i jo crec que hauríeu d'anar a visitar el Niu. El Niu? És un puesto que també fan esmorzars. Jo crec que hauríeu d'anar i provar. Pues anireu. Anirem en el pròxim capítol en el niu. I el cremaet? Que no? Falte. Toni, vine així, mos servís que avui tens. Espera, que tinc el plano d'Arnau. Vale. Un segonet, Dani, per favor. Per a veure què podríeu. Jo una cervesa. I una altra cervesa? Jo vi en llimona. Correcte. Toni, la meva sense alcohol, per favor. La meva també. Teras. Sona... com es diu? A disc dur, no? A disc dur, teres. Badum. Bueno, anem a començar, no? Ensenyeu els bocadets. Això és el millor que n'hi ha, És tipo... Ensenyeu que se vega tipo... a casa. Que de bon plano. Vale. Si vols este i no vols ese, m'ho dius. No, jo què fer? Però no l'estropees, si estàs ficant-li de tot. Allí, oli. Fem un guinyo per a tots els vegetarians. Esta es pura, tiene 23 años. Le va la buena vida, pero la mala también. ¿Qué cabra? Bueno, espera, jo m'he tallat, és un trosset. No. Hòstia, podeu ficar l'aire, per favor? Estic congelant-me així. Ja hem vingut així, este teras està molt guai, Si per fer-te... Què passa? Llévate, güey. Pots sentar-te, Sí. No sé d'on farà, no? No, no sé forat. Està bo, Un tema de què és? El meu pare dic de Martin Miller. Martin Miller també. O Larios. Així, visites Larios. No sé ara el sabor ixe... Clar, després diem, la ruta dels mussars no fomenta l'alcohol, no.